Com anem? Us haig de confessar una cosa. L'hort no és tan fàcil. Cultivar aliments a casa teva no és tan fàcil com a vegades faig entendre en alguns vídeos. Realment m'he equivocat tantes vegades, he fet tantes coses malament, he plantat coses massa juntes i no m'han crescut bé. Les he plantat tard i no han acabat de fer tot el procés. No les he regat prou i això ha fet que apareguin plagues i estiguin lletges. A vegades fins i tot me n'he oblidat durant uns dies i torno i allò està sec. Us podria dir que al llarg dels últims anys, amb tants intents que he fet tantes coses malament, que amb els errors he acabat aprenent a fer-ho molt millor. És molt fàcil donar-se per vençut quan una cosa no et surt bé a la primera. O quan una cosa no et surt bé a la segona. Quan se't moren les plantes, ja sigui les que fem servir per decorar o les de l'hort. És molt fàcil dir, jo és que no estic fet per això. Cuidar plantes, i sobretot amb l'hort, és una molt bona manera de cultivar en nosaltres la paciència, la constància, la responsabilitat. És per això que sempre intento transmetre que en el fons sí que és molt fàcil cultivar. Però clar, hem de primer desaprendre moltes coses i segon, aprendre aquestes maneres, aquestes bases que sí que són molt simples i que ens permeten cultivar d'una manera molt més fàcil. Us diré que sobretot n'he après molt perquè els meus horaris no em permeten estar molt a sobre. Jo tinc la meva vida després de la feina, tinc els meus hobbies, els meus gustos, les meves coses que m'agrada fer, la meva gent. Hi ha moltes vegades on no trobo el temps que m'agradaria dedicar-li a tenir un hort. Per això, diguéssim que he après què són els mínims per realment poder gaudir d'un hort urbà, en aquest cas, que puguem gaudir i que puguem aprofitar per collir i menjar coses que realment diguem, ostres, és que està molt més bo el que cullo del meu hort que el del súper. I per això, a mi és que realment em fa molta il·lusió quan veig noves persones, nova gent, que comença un hort, com jo, en un balcó. I per això m'encanta quan algú m'escriu i m'envia fotos, mira el meu hort, o quan les pengeu en els vostres perfils, m'encanta compartir-los perquè més gent vegi de, mireu aquesta persona què fa en el seu balcó, en el seu pati, a la seva terrassa. M'encanta que m'escriviu amb dubtes, de dir, ostres, què puc fer aquí? Hi ha vegades que la solució és molt senzilla i d'altres que potser hem d'aprofundir una mica més. M'encanta que em compartiu tant les victòries com les derrotes. De dir, mira, no me n'he sortit amb això. O de dir, mira quina collita més maca. M'encanta veure que més gent, com jo, gaudeix fent això. Així que, ja ho sabeu, tot és posar-s'hi, tot és provar. Aquest any he començat de zero, jo diria que una mica tard i tot, de llavor, per poder fer el seguiment des de l'inici, com si jo comencés ara, per compartir-ho amb tothom i que pugueu veure doncs, quin és el procés real. I si no em surt bé, veureu que no em surt bé. I per què no m'ha sortit bé? Si algú creu que realment li falten coneixements molt bàsics, és a dir, que és que podríeu dir, és que no en sé res, és que a mi se'm mora tot, però us ve de gust, la Laura de la terapèutica i jo hem preparat una guia d'hort urbà on expliquem realment d'una manera resumida, clara i pas a pas tot el que hem après i tot el més important per poder cultivar un hort urbà en un balcó, un pati, una terrassa o fins i tot en un ampit de la finestra. Hi ha molta gent que aprofita aquell espai, si està ben assegurat, per començar a cultivar aromàtiques, per exemple. Així que ja ho sabeu, si voleu saber-ne més, em podeu escriure
i us en faig 5 cèntims. Apa doncs, fins la propera!